Palma va viatjar a Oviedo per tancar l'any i la primera volta amb una victòria. Els locals varen dur l'iniciativa del partit i varen acabar el primer quart 3 punts amunt. Però un parcial de 2-7 va posar per davant el Palma, liderat per Glover i Bertone. Varen ser els màxims anotadors en 16 punts, acompanyats per Pantini i Bartolomeo, els altres jugadors més destacats. Els mallorquins varen arribar en els descans en 33-36 a favor en el marcador. Estábamos cometiendo fallos, despistes, tema de ajustes defensivos, tema del rebote, que estábamos siendo muy débiles en el rebote defensivo, y hemos tenido la fortuna en esos dos primeros cuartos de que ellos no han metido, ¿no? En el començament de la segona part, un parcial de 0-9 va donar avantatge en els d'Àngel Cepeda, que varen agafar les regnes del partit. Però l'encert de Juan García, amb tres cistelles seguides, no va deixar que els mallorquins se despenjassin. El Palma va saber aprofitar l'avantatge de 3 punts en què va arribar en el darrer quart i l'Oviedo no va saber jugar amb el marcador en contra. Els mallorquins no varen fallar des de la mitja distància i varen augmentar la distància en el marcador. En general hemos sabido también, hemos mejorado mucho y no hemos permitido tiros tan claros como los dos primeros cuartos, ¿no? En el final, 62-72, 10 punts de diferència i una nova victòria per acabar l'any. El Palma tanca en el play-off d'ascens la primera volta del seu debut a Salepó. Ara és sèptim amb 8 victòries i 6 derrotes. Diumenge jugarà el primer partit del 2015 a la pista del Navarra.